Hola, gatos i gates estressades. Ja fa molta calor i ara hora comença a vindre ja el temps que toca. Estiu, quasi bé ja estem a Sant Joan, o ja estem a Sant Joan, i cada any per Sant Joan veiem aquelles paradetes que posa venta de petardos. I és quan tothom vol comprar petards, no? I tothom va allà a comprar petardos. Clar, que també hi ha el tio que diu, com que són molt cars, ho miro per internet i em fabrico un petardo. Apa! Tela, eh? Tela. Això de l'internet, això està molt bé, però hi ha coses molt perilloses. És que el meu veí del Quinto es va liar a fotre petardos i va dir, bueno, però li foto una mica més perquè faci més soroll. I quan ja el tenia mig pla, saps què? Si aquest trosset fa 10 decibels, però li foto una mica més i que foti 20. Va fotre un petardasso, en va provar un, i tots els vidres de tot el bloc se fot a fer punyetes. Tu imagina't, tu, que el tio va quedar negre a l'hospital d'urgències, ai, mare meva, que em moro, ai, que em moro, home, no siguis burro, animal! Compra petardos, home, si no, si l'economia no funcionarà, s'han de comprar els petardos. Hombre, per exemple, tinc el veí del Sexto, que aquest, com que li agrada tirar els coets quan guanya el seu equip, i clar, el tio anava amb un equip d'aquests que no guanyava mai, i dic, pues ara em foto de 20 equips. I el tio és de 20 equipos, i cada dia, cada diumenge, 3 petardos per aquí, 4 coets per allà, el tio és un festival, tu. I clar, el tio et despista, perquè dius, bueno, què estem, festes majors, què és això, tu? Què és el, la nit dels focs? Et despista aquest tio. Després hi ha els nens, pobrets, que són nens, no els podem dir res, home. Ja sabem que estan allà amb les bombetes, pam, i pim, i pum, i aquells trons que, pum, tiren a la paret i queda la paret negra. Toma, castanya, apa, a pintar la paret. Però són nens, no li podem dir res. I quan ja passes pel carrer i tiren un borratxo d'aquells, perquè li diran borratxos, fot un petalló, patapum, que et treu el cor per la boca, tio. I no li pots dir res. S'ho passen bé per això els nanos, eh? Bé, doncs, compreu petardos, encara que siguin una mica cars. No intenteu fabricar-los vosaltres, sobretot, i no compreu petardos d'esos del Mercado Negro, que en diuen, perquè fallen, fan llufa. Tenen un coet i el coet fa... Puf, va, què vols, tio? Compreu petardos d'aquí, nacionales, com d'aquí de València, de Tarragona, aquests puestos. I li dic res més, passeu-vos-ho bé a la nit de Sant Joan, mengeu coca i que sigui la nit més curta de l'any o més llarga, dependrà de la companyia que esteu, de lo contents que esteu i de lo feliços que sigueu. Endavant. Anem a escoltar i a veure Gato Estressat, que això sí que us fa feliços. Endavant. Gato estressao. Gato estressao. Gato estressao. Gato estressao. Bé, doncs, benvinguda, Gemma. Gràcies. Ja estàs bé? Sí, ja estic bé, ja estic bé. T'has curat? Recuperada. T'has recuperat? És que quan l'agafo fort, estic tota una setmana... Però què vas agafar? No, em vaig encostipar. Ah. Em vaig encostipar, però amb febre, mucs... O sigui que tu quan ho fas tot, un complet, no? Ho agafo tot. Clar, perquè per fer-ho un encostipat normal no val la pena. Ma mare està fins aquí dalt d'allò i els encostipats. Sí, home, no, però escolta, però ja que ho fas bé. I a més li dones feina a ta mare, que ja li va bé una mica, no? De cuidar-me poc, eh? Sí? Com que no? Ui, ui, ja m'he de sentir-la amb ella, eh? Sí, sí. És metge, a casa tenim tot el botequín. Però llavors, què més vols? És la doctora en casa, què més vols? Ja, ja, no, no. Però per això que va ser fruit de... Ja és lo radiant que estic ara, ja. Sí, sí. M'han cuidat bé, llavors. Per això, no pots dir que t'han cuidat bé. Sí, sí. Això és que a vegades quan sortiu, doncs clar, no us cuideu, jo que sales de la discoteca... Mon pare sempre diu, clar, és que curta d'aquí ensenyant la panxa, descalça per casa, no sé què, tal. Veus? Ho veus? Ai, papa, no, té raó, té raó. Para la Gemma, té raó. Sí, senyor. Diu, tot el dia encostipada, llavors. Exactament. Bé, doncs, com ho farem, això de Sant Joan? A la meva secció parlarem de Sant Joan. Sí, parlarem de Sant Joan. Però tu ets de les que tires petards, de les que t'amagues dels petards? Jo... O de les que disfrutes veient com tiren els petards? Adivineu què creus, que soc de les que m'agrada o de les que no? Jo crec que t'agrada veure com els tiren. Vale. Sí? Soc bastant... Li tinc bastant de respecte. A mi em molesta per les orelles, però bueno... Jo li tinc bastant... O sigui, em fa una mica de por. Sí? No. Prefereixo que estigui una mica lluny. Bueno, vale. Doncs quan veieu la Gemma no li tireu un petard al costat perquè... Si espero... Si no, malament, eh?
Bé, doncs anem a rebre el nostre company, senyor Sunyol. Sunyol? El senyor Sunyol, sí. Avui es portarà acudits i, a més, fora de... Frescos i innovadors. Sí, i fora de càmeres, t'ha dit a tu que aquest any que ve farà l'aniversari número... Bueno, no ho diguis, perquè jo no vol dir en càmera. Jo no diré el número, per però ens ho ha dit i ens han quedat paradíssims. Que no ho aparenta. No, no, que va. Però ara això ha de ser que ho vulgui dir o no. Exacte. No digui, m'has aixafat l'acudit. Ho deixem a l'intriga. No, deixem a l'intriga i si vol ho dirà, si no. Endavant, Martínez i Sunyol. Bé, doncs benvingut, senyor Sunyol. Hola, què tal? Benvinguda, Gemma. Gràcies. Oi, avui sí que hi ha alegria aquí en aquesta taula. Ai. I no amb allò... Torna els seus orígens de les ulleres, eh? Sí, ja, no ho luc. Torna els orígens perquè avui recuperaré quatre acudits clàssics de tots aquests anys que han vingut aquí. I per això torna amb les ulleres. Els clàssics. I com que és l'últim de l'estiu... Però abans d'això et voldria dir una cosa. Jo conec gent que no li agraden, que els petardos els odien. Molta gent que té la sogra a casa. No he agafat. Bueno, doncs ja està. Jo no tinc sogra ni res i... Però tu saps que... Tinc respecte. El que té la sogra a casa ja en té prou de petardo, no necessita anar a buscar a la tenda. Ets una mica curt, Josep, eh? Ets bastant curt, eh? No, una mica no. Bastant, eh? Ets 1,70 m. I escolta'm una cosa. I avui, demà és la Revetlla de Sant Joan. Avui és divendres, dia 22. Fa bastendres. No fa bastendres, no. Felicitats, Gemma. La Gemma avui fa 20 anys. Apa! Hombre! Molt bé, moltes felicitats. Molta felicitat, amic, veus? Ai, és que, ai, felicitem tots els del Gato i tots els amics del Gato a la Gemma. Ui, avui, quan sortim d'aquí, el Martínez... Gresca! Pagarà calent, pagarà de tot. A més, puc preguntar si tens parella, no? No, això és perillós. A l'antena no. Però és que li sortiran nòvios a punta pa. Bueno, és que se m'aniran els admiradors, saps? Clar, si li diu que té parella, els que ja no... Els fanàtics ja no... Clar. Els fans, els fanàtics no, els fans. Els fans, però ella no en té de fans, té fanàtics. Ui, aquí dos. Tan guapa... Aquí dos les presento. A la izquierda y derecha. Bueno, escolta'm una cosa, que després la meva dona no em deixa entrar a casa, va. No m'estranya, això. Vinga, els clàssics. Els clàssics. Mira, el primer és... Ai, perdoni, no hi volia... No. Perquè no m'ha arribat a dir... No et perdono, però tu digues el que vulguis. No, perdoni. Ets el director d'això, no? Sí, això diu. Sí, a veure si un dia plegues i això comença a prosperar. Vale, escolti, el que he dit de l'edat, podrà dir-ho? Jo, perquè si tinc 80 anys... Que jo... Tinc 79 anys i faré 80 l'any que ve, sí. Què passa? No, molt bé, eh? Clar, jo estic satisfet. No, es conserva molt bé, ja voldries tu arribar... I perquè tant. De la manera que vas tu, d'aquí un parell d'anys caduco, eh? Ojalà arribem tots i més. Exactament. Bé, vale. Vale, pues ja està, ja ho ha acabat. 80 anys l'any que ve. El primer acudit clàssic... I seguirà venint? No. Ah. El primer acudit clàssic és un acudit de l'Eugenio, del mestre. L'Eugenio, sí. És un senyor que té una granja, i que té gallines, té ovelles, té porcs, és una granja. I va un tio, truca a la porta, un tio amb traje, diu, muy buenas, diu, oiga, diu, estos cerdos... que estan tan bien i tan bonitos, que les da usted de comer? Diu, jo, nada. Diu, jo les doy pieles de patates, las sobras de las comidas, basura que me dan los vecinos. Hombre, muy bien. Diu, mire, yo soy inspector de sanidad y unos animales que se han de comer los humanos, ¿usted les da porquería para comer? 5.000 euros de multa. Vale. L'home paga els 5.000 euros i al cap d'uns dies, pocs dies, n'hi va un altre. Diu, muy buenas. Diu, coi, que cerdos más bonitos. Diu, ¿qué les da usted de comer? Diu, mire, yo les hago un menú diario toda la semana. Diu, los lunes les doy judías, los martes les doy lentejas, los miércoles les doy cocido, los jueves les doy arroz, paella. Que le va muy bien. Diu, pues mire, yo soy de UNICEF. Diu, y con la cantidad de niños que pasan hambre en el mundo, usted dando estas excelencias a los cerdos, 10.000 euros de multa. El tio paga els 10.000 euros, al cap de pocs dies hi tornen a un altre... I ell li diu, hombre, diu, que cerdos más bonitos, diu, que les da de comer? Diu, jo, nada. Diu, jo le doy 7 euros a cada uno y que se compre lo que quiera. És de l'Eugeni. És de l'Eugeni. Ah, és boníssim. Qui és l'Eugeni? L'Eugeni, no saps qui és l'Eugenio? No, ella que vol saber, ella és joveneta. Esclar, pobreta. Era un noi que era cantautor, després va passar a fer...
acudits mentre cantava i al final... Sí, a mi m'agradaria continuar explicant acudits i tu que callessis. Perquè, home, però n'estic explicant qui era l'Eugeni. M'està agafant... Li he preguntat, li he preguntat. Sí, m'està agafant, a més, agafant tenia... tot el protagonisme. No, ell tenia un pub, ell tenia un pub, i allà hi cantava amb la seva senyora, que es va morir pobreta i tal, i bueno, i va seguir, després va ser còmic. Sí, sí, explicant acudits a la seva manera. Pues sí, no, però aquesta era boníssim. A més, una cosa, no, acudits que potser no tenien cap gràcia, però la gràcia la tenia ell explicant. Saben vostè, la... Ah, aquí està l'art. Com, Però vostè ha de fer... Segur, segur. Ha de fer jo. Saben vostè aquel que tenia? Bueno, no haig de ser fer res jo. Diu que és una empresa multinacional americana, sí, sí, que vol posar un director general a Espanya. I per què? I fan una... No et desconcentris, va. No, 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 no l'incentri, va, no li prometo, no li faré més. I fan una selecció de personal, i quan ja han fet la selecció només en queden tres. I aquests tres, el seleccionador diu, los tres merecen el puesto. Diu, pero como solo hay uno, diu, el que me diga, yo le voy a hacer una pregunta, el que me la conteste bien, diu, para él es el puesto. Diu, a ver si me saben ustedes decir qué es lo más rápido que hay en el mundo para ustedes. Y un diu, hombre, yo para mí lo más rápido del mundo es el pensamiento. Diu, no te das cuenta y ya has pensado algo. Diu, es rapidísimo. Él diu, no está mal. Diu, a ver usted. Diu, yo para mí lo más rápido del mundo es la luz. Diu, la luz, ¿por qué? Diu, porque aprietas un botón y se te enciende una bombilla en el acto. Diu, más rápido que esto no hay. Y en el tercer diu, ¿y usted qué es lo más rápido para usted? Diu, para mí es la diarrea. Diu, la diarrea. Diu, a ver, explíquese. Diu, mire, el otro día tuve un dolor de tripa y sin tiempo a pensar en encender la luz ya me había cagado. Ai, que eres molt bo, que eres molt bo. Pues l'heu prou d'així tot, eh? Entenc que sigui clàssic. Està molt ben pensat. Bueno, i ara n'hi ha un altre que no sé, com que tu has complert els 20 anys avui, no sé si explicar-lo, però l'explicaré perquè és un clàssic. Mm. És un matrimoni, o sigui, són una parelleta que s'acaben de casar i van de viatge de nuvis a una illa del Carib. I passejant per la platja veuen una sala de festes que diu el show de Jou. I la dona diu, oi, ¿por qué no entramos a ver qué hay aquí? Diu, bueno, entramos, entren a veure el show del Jou i entren allà, hi ha unes noies que estan ballant en l'escenari i tal, i quan s'acaba, replica de redoble de timbals i tal, el show de Jou. I llavors surt un negre impressionant amb un taparrabos i li posen a davant una tauleta amb 5 anous. El tio es treu el taparrabos i amb l'ídem se l'agafa amb la mà i com si fos un martell, pam, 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 trenca els 5 anous. La gent entusiasmada, l'aplaudeix i tal i qual. Ja ho sé, però ho ha dit molt fi. Exacte. Bueno, llavors, al cap de 25 anys, aquests celebren les noces de plata i tornen d'argent i tornen a aquesta illa. I tornen a passejar per la platja i tornen a veure el show del Jou. Carai, tu, que tomo. Sí. I la dona diu, oi, 25 anys, diu, todavía está, diu, me gustaría ver qué hace ahora. I tornen a entrar, i tornen a redoble de timbals, tal i qual, surt el negre, jo, un tiparro, però ja més gran, és clar, amb el taparrabos, i li posen la tauleta amb 5 cocos. I el tio fa el mateix, agafa i pam, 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 i trenca els 5 cocos. Ai, quin mal. I llavors, això de mal al Martínez, que la té tova, però... Oh! Molt bé. Bueno, ara sí que... Com es nota que estem ja a l'estiu? Vaya. El cas és que la dona diu, oye, qué bien este hombre, diu, cómo se mantiene, y fíjate tú, ha roto 5 cocos, me gustaría hablar con él. I el marit diu, bueno, vamos al camerino. Van al camerino i li diuen, oye, Joe, diu, tengo que preguntarte una cosa. Diu, hace 25 años estuvimos aquí y partías 5 nueces. Diu, y ahora 25 años después partes 5 cocos. Diu, ¿y esto por qué es? Diu, ay, hija mía. Diu, con los años, las facultades fallan. Diu, i la vista ja no és el que era. Com t'has quedat? No, vale. No has entès? No, crec que no. Es posa més grans perquè la vista... Per la vista no és el que era. Ah, però la força... Se pierden facultades i la vista ja no és el que era. Te l'explico perquè tu ets joveneta, però amb ell no li explica. Jo no l'he entès, Perdó per no entendre'l. Vale. Mira, ai, diu que en la cinquena avinguda, aquest li agrada molt al Martínez. L'ha fet explicar 5 o 6 vegades. Ah, no, i li agrada molt a molta gent. És a la cinquena avinguda de l'Havana. A l'Havana, als carrers, com que els americans van estar-hi molt de temps, el Batista aquell i tal, els carrers de l'Havana tenen noms com a Nova York. El 155 el tal, i la Quinta Avinguda. I un dia, a la Quinta Avinguda, el Raúl Castro s'està passejant i passa un nen i no li diu ni asa ni bèstia. I el Raúl li diu, oye, chico,
Diu, tu sabes quién yo soy, que no me saludas? Diu, no, ni me importa. Diu, pues mira, yo soy Raúl Castro, presidente de este país, y para que nunca más se te olvide mi nombre, me vas a decir una frase que contenga 20 palabras que empiecen por la letra C de Castro. Diu, venga, empieza. Y el nano diu, ¿cuándo carajo, comandante Castro, ¿cuándo carajo, comandante Castro, los cubanos comeremos carne y camarones con cerveza Coronita como comen los camaradas cabrones del Comité Comunista Cubano? Y el Castro le dio, muy bien, diu, pero te faltan dos. Diu, claro, capullo. Aquest està molt bé, eh? Ara, si això fos veritat, sí, no els foten allà a les galeres, aquest? No, noi, li va demanar 20 i 20. Està molt bé. Ja te l'has après? Tot bé. El recordaré pel pròxim cop. Té un més que ja després? Bueno, en tinc un altre de molt de clàssic, però jo no sé, és una mica masclista al començament, després no ho és tant. Ai, aquell que cau de l'armari... No, aquell no, que és molt complicat, aquell no. Un de l'Henry Ford. L'Henry Ford es mora. L'Henry Ford és el dels cotxes i és germà del Rockefeller, dels formatges, el Rockefeller. Vale, i es mora, i va al cel, i Sant Pere li diu... Henry, diu, tú has sido tan bueno en el mundo y has descubierto tantas cosas que han hecho tanto bien y has dado tanto dinero para las ONGs, diu, que aquí en el paraíso puedes ir por donde quieras. Diu, hombre, pues mira, me gustaría conocer a Dios. Diu, nada, Dios te va a recibir. Va a veure a Déu i quan arriba diu, hola Henry, tenía ganas de verte personalmente, ¿está claro? El Henry diu, señor todopoderoso, ¿podrías explicarme cómo es posible que después de tu maravillosa creación, el hombre, hicieras una chapuza tan grande inventando a la mujer? ¿En qué estabas pensando? Espero que s'arregli, això. Sí, se va arreglar, Espero que s'arregli. ¿Qué quieres decir, hijo mío? Diu, mira, te lo pregunto porque le he encontrado grandes defectos a tu diseño, a tu invento. Me explico. No has hecho un modelo gasolero. Hace muchísimo ruido cuando se calienta. El mantenimiento es extremadamente caro. Necesita repintado constantemente. Está inhábil 5 días de cada 28. Antes del primer tercio de su vida útil se le caen los paragolpes delanteros y no digamos los traseros. El acabado exterior se cuartea a los pocos kilómetros. Su consumo de combustible es asombroso. Resulta extraño, pero siempre son mejores las que tienen los demás. Comparando con tu otro invento, el hombre resulta llamativamente más lento. Podria seguir, però crec que aquests problemes ja són suficients per explicar el meu punt de vista. I llavors Déu li contesta, des del punt de vista machista, parece que tengas razón, però espera un moment. Es gira cap a la supercomputadora celestial, toca un d'allòs, la computadora la gira i diu, mira què diu aquí. Digo, a pesar de todo lo que tú me dices, en este momento mi computadora me dice que en este momento hay muchísimos más hombres encima de mi invento que del tuyo. És molt bo, eh? Però bueno, no. No, que el tallin. El poden... Bueno, esclar, en directe... És que és tan llarg que deixes la gent bloquejada. Sí? Bueno, senyors... El del comandante també és llarg i no... M'agraden els clàssics. No, però m'agraden més aquell que quan cau de l'armari i tot allò que... Bueno, però ja no tenim temps ara pel que cau de l'armari, no. Ara et puc explicar el de l'autobús, que aquest no és clàssic. Rapidíssim. Bueno, que puja un borratxo en un autobús i et diu... Ai, aquest m'has explicat. Todos los que están aquí delante son unos maricones, los del medio son unos cabrones y los de atrás unos hijos de puta. I el xofer frena de cop, s'aixeca, l'agafa per les solapes i li diu, a ver, repite esto. ¿Cómo quieres que te lo repita? Diu, con el frenazo me los has mezclado a todos. Bueno, va, deixeu-ho així. Senyor, senyor, on anirà aquest estiu? A casa. Enlloc com a casa. Mira, demà passat me'n vaig a Palamós. Que maco és Palamós. Sí, perquè fan a menjar gambes, perquè gambes com les de Palamós... Bueno, les de Blanes també. Sí, però a Blanes t'hi puc trobar tu i llavors ja em faria una mica de fàstic. També m'hi pots trobar a mi. Ah, llavors ja. Llavors ara potser sí que aniré a Blanes. A menjar gambes. Molt bé, doncs passi un bon estiu. Vale. Portis bé, no faci enfadar la seva senyora, que ja té... No, es portarà bé. Quants anys porta amb ella? 55. Ah, em van fer 55, és veritat. 55 anys aguantant aquest home. Que maco, no? Bueno, no ho sé, pregunta-li a la seva senyora. Ai, ho veig molt romàntic. Ells ho sabran. Jo no sé per què, i no vull posar llenya al foc, però sempre que veig gent gran, que si el marit no l'ha aguantat tantos anys, el marit que sigui la meva dona aguantant-lo, no sé què és això que s'aguanta. Vostè aguanta o no l'ha aguantat? No. Vostè bé. Ell és feliç. Vostè és feliç. I ella tampoc. Els dos ens aguantem l'un a l'altre. Però per què s'han d'aguantar? Home, perquè en tots els matrimonis hi ha coses i unes vegades
ha de cedir un i altres vegades ha de cedir l'altre. És com aquell que li diu, és com aquell que li diu, "Oye, diu, no estés enfadado conmigo. No estemos enfadados, anda, ven y pídeme perdón." Bona solució. Molt bé, doncs ara anem a escoltar i a veure. No t'ha agradat el de l'Henry Ford? Sí, m'ha agradat, sí. Doncs, home, és molt llarg i la gent me l'has despistat una mica. No. Escolta'm un moment. A veure, que tu siguis, ara no m'agrada dir-ho, però que tu siguis tonto, no creguis que tothom és com tu. Gràcies, senyor. Al final no li fa molta gràcia. Com que no? Al final és molt bo. Sí, que estan tots encima de... Com, encima de què? Sí, no? És que veus com no se n'entera? Explica un acudit i no se n'entera. Ai! Senyor, senyor, bon estiu. Igualment. Que vagi molt bé. Si pot ser, no torni el gato, perquè porta massa anys. No, que sí. No, dic que no torni a faltar, home. No tornaré. No podem viure sense vostè. Adéu, adiós. Ara en sèrio, eh? Adéu, guapa. Ja sap que l'estimem. Bé, doncs, el senyor no ha amenaçat amb no tornar, ha dit que sí que tornarà, doncs estem contentíssims. I ara anem a veure l'enviada especial, que fa dies que no el traiem, eh? Enviada especial des de New York, New York. Oh! Pepe Bonilla, enviada especial, New York, New York. Endavant. Hola, bienvenidos, gambas y gamberos, desde aquí, New York, New York. Rasca que te pica, mucho rascacielos, pica, pica, rasca, si no te pica, no te rasques. Y desde aquí, New York, New York, como diría nuestro gran Frank, que está en el cielo, New York, New York. Bueno, entonces aquí, desde aquí, vamos a conectar con este país pequeñito que está en la punta mismo de Europa, casi rozando... África, que se llama República Española, con nuestro invitado especial, aquí, Camilo VI. Hola, bienvenido Camilo, rey de la gamba. Camilo VI, rey de la gamba, bienvenido, despierta, que estás del viaje un poco atontado. Muy buenas. ¿Cómo están las gambas en este momento, el precio de la gamba, ahí en la República Española? Bien, el precio de la gamba realmente es muy, muy interesante porque sabemos que lo que es la corteza exterior de la gamba, que es un crustáceo, está revalorizando actualmente. Muy bien, ¿y la reina dónde está? La reina de la gamba, ¿dónde está en estos momentos? Que no ha venido aquí a rasca que te pica, rascacielos, New York, New York. La reina está, bueno, haciendo ejercicio, porque realmente una de las cosas más interesantes es que la variedad de gambas que hay actualmente en el océano Mediterráneo. Vale. ¿Y estos premios que das? Premio a la gamba europeo, premio a la gamba pequeñita, premio a la gamba, todo el día estás dando premios. ¿Esto es rentable? No, cuando tenga que operarme del hombro ya veremos. Bien, uno de los grandes y más interesantes premios, que es la gamba de oro, es muy, muy interesante porque se desarrolla directamente dentro del océano Mediterráneo. Una de las cosas interesantes Camilo, que me expliques un poco el tema de cuando vas a navegar. ¿Tú cuando navegas también vas a coger gambas o cómo va esto? Cuando se navega por el mar Mediterráneo hay unas coordenadas que van directamente hacia donde está lo más interesante, que es la gamba. Una de las gambas que se desarrolla dentro del Mediterráneo, que es la gamba crustácea. Le he matado, es que era un mosquito, perdona, Camilo, es que había un mosquito aquí, es que en Nueva York hay muchos mosquitos, muchas moscas, sí, mucha mafia. Sí. Entonces... Sí, dime. La gamba es muy interesante cuando se recoge y realmente sube a la boat, que es el barco, ¿no? Como estamos en Nueva York, es muy, muy interesante cuando a la hora de hacerle el peso hay que quitarle directamente las antenas a la gamba. Y ya está, muy bien, ya pues he entendido todo. Entonces, tenemos que la reina de la gamba está en el gimnasio, que tú has venido solo y... Y te vas a portar bien, porque cuando tú vas solo, según la reina de la gamba, es peligroso, ¿eh? Un poco peligroso tú. Correcto. La gamba, cuando nosotros la dejamos directamente dentro de lo que sería la refrigeración, es muy, muy interesante porque empieza a crecer, a crecer, a crecer, a crecer, a crecer. Le sale una cola muy, muy, muy grande y es una de las gambas más importantes a nivel mundial. ¿Y cómo se lleva esto de ser el rey de la gamba? Esto, la corona, debe ser un poco...
pesada, ¿no? Bien. Pesada. Realmente una de las cosas más interesantes de la corona son cuando cocinamos gambas. Cuando salen a los cocineros y dicen a la corte, digo, hoy hay gamba para cenar, hoy hay gamba para comer, hoy hay gamba para almorzar. Todo el mundo tiene gambas. De hecho, en el palacio no tenemos perros, solo jugamos con gambas. Y eso es todo. Es que soy un poco alérgico a la gamba. Me dan alcadas. Bueno, desde aquí, New York, New York, vamos a despedir Camilo VI, rey de la gamba, desde la República España, en la puntita de Europa. Dime. No, es el movimiento que tenemos dentro de la corte para indicar que queremos gamba. Ah. Muy bien, pues hoy hemos conocido American Woman, hemos conocido al rey de la gamba, Camilo VI. Su señora, la reina, no ha podido venir porque está en el gimnasio, porque dice que pesa 200 kilos y eso es verdad que es un poco demasiado. Vamos a despedir a nuestro invitado especial, Camilo VI, con una canción. Ahora me doy cuenta que la cámara está ahí. Sí. No, bueno, el mosquito. Sí, aquí, lo hemos matado, ¿eh? Me ha picado. Bueno, despidiéndonos, mucho mosquito. Y cantando esa canción desde New York, New York. ¿Tú me puedes ayudar, Camilo? Claro que no. Lo vamos a hacer. New York. New York. Acordaros de la gamba. Hay un momento que la gamba, de hecho, hay una de las fiestas más gambosas que se pueden. ¿Sí? Sí. ¿Dónde está? A New York. Hola. Gemma, sense comentaris. No. Anem a publicitar.